els elements de bestiari i sí que en primer lloc caldria recordar que aquesta tasca de cultura popular sols és possible per la implicació de moltes entitats, entre elles el que seria l'Ajuntament de Castelló, la Fundació de Valors Fletcher, en els quals tenim a Vero com a responsable de l'Ajuntament, a José Vicente Ramon de la Fundació de Valors Fletcher, que ens ajudaran a repartir els detalls i donar la benvinguda, la Generalitat Valenciana, la Deputació, l'Agrupació de Bestiari. Com veieu, és una activitat de molta col·laboració. Simplement recordar una activitat que un horari en aquest cas, és dir, portem un quart d'hora de retras, uns companys s'han perdut en Castelló, però ja estan aquí els de la Pobla. Llavors, ara farem lliurament de detalls. En primer lloc, Vero, com a responsable municipal, us donarà la benvinguda institucional. Tot seguit farem la tabalada de forma que els representants musicals de cada colla faran un rogle, ja havíem comentat que res, un minut cada colla i la tabalada donarà peu a lo que és el cercavila. El cercavila és per eixir d'aquest carrer, tal com esteu marcats aquí, tranquil·lament. La policia local marca la distància, diguem, per tornar, i en tornar aquí a la plaça s'heu de situar al mateix lloc, correcte? I els balls se faran sense foc. Hi haurà una petita presentació de cada entitat perquè cada músic de cada grup faci el seu ball sense foc. La gent que no porta música, ja hem parlat amb els corresponents grups de dolçainers perquè s'hi facin els companys de la Hidra de fer el tema de la musical. I tot seguit, els companys de Tortosa que no tiren foc s'apartaran a lo que serà la iglesia perquè no tiren foc. I tot seguit farem el tema de les enceses, correcte? Primer una individual i després una conjunta. És important recordar que en l'encesa final els dolçainers conjuntament faran una música. La resta de colles podeu seguir des de la vostra posició, si sabeu, és molt fàcil, doncs el ritme musical, correcte? I després del remat pirotècnic no fem música perquè l'acte ja s'ha tancat, correcte? I és el tema de recollir i ja està. Bé, no allargo més per no fer-ho més tard, dono la paraula a la regidora de Cultura, a la qual agraïm la seva presència perquè us doni de forma institucional la benvinguda. Gràcies. Hola, molt bona vesprada a totes i a tots. Per a qui no me conega, jo soc Verònica Ruiz, soc la regidora de Cultura d'ací de l'Ajuntament de Castelló i m'agradaria donar-vos la benvinguda a la nostra ciutat, a Castelló, una ciutat molt bonica, una ciutat sobretot amant de la festa, de la cultura i de les tradicions. En primer lloc, a mi m'agradaria dir-vos que per a nosaltres avui és un dia especialment il·lusionant, donat que després de 2 anys de pandèmia això no s'havia pogut viure fins al dia d'avui. I per tant, avui estem molt pagats de poder viure la 22a edició de Trobada de Bèsties del Foc ací a Castelló. I m'agradaria donar-vos les gràcies a U1, i vos ho tinc apuntat així, no siga cas que me deixi algú. Així que gràcies a Vila-real, gràcies a Polop, a Alacant, gràcies a Tortosa, gràcies a Pobla de Montornès, gràcies a Tarragona, gràcies a Terrassa, gràcies a Reus i gràcies a Artesa de Lleida per la vostra participació i per fer d'avui un dia tan especial. Em permetreu que doni també les gràcies a l'entitat que fa possible tot això any rere any, que és l'Associació Botafocs del Grau de Castelló i, com no, la col·laboració especial dels dolçainers i tabaleters del Grau de Castelló. Moltíssimes gràcies. Desitge que passeu una jornada molt especial i sobretot desitge que vos emporteu de la nostra ciutat tanta riquesa com avui vosaltres ens deixeu a totes nosaltres. Moltes gràcies.
volent inicialment presentar a la primera entitat cultural participant que els seus elements ens farà ballar i que ja fa 20 anys que treballen per la nostra cultura popular. Són els Grallers de l'Aguilot de Tortosa, per més senyal. En primer lloc, ballaran els seus gegantons Et i Aina, Antabal i Doxaina, i tot seguint els seus cavallets que escenifiquen antigues batalles ancestrals. Amb tots vosaltres, les figures dels Grallers de l'Aguilot. Molt bé, molt bé.
preparar els acompanyants musicals d'Artesa de Lleida.